finals d'octubre, organitzat per la Federació Catalana de Pitch Empat, es va celebrar a les instal·lacions del Pitch Empat Castelló Empúria Brava el Campionat de Catalunya Sènior 2014. A la categoria sènior som un percentatge important dintre del total de federats. En general podem dir que dintre de la categoria supersènior som un 40% del total. La primera volta de la competició es podia escollir jugar dissabte al migdia o diumenge a primera hora del matí. Al finalitzar els primers 18 forats, es feia un tall que donava accés a jugar a la segona i última volta de la competició. Aquest any hem introduït una novetat que ha sigut poder venir a fer la prèvia al mateix dia, degut a la distància perquè la gent no hagués de tornar un dia i un altre. La jornada ha estat molt bé perquè el temps és com si fos estiu. Un cop disputada la primera volta, liderava el campionat en Josep Martínez i en Juan Paz, companys d'equip del Pitch Empat Gualta, en 4 cops sota par. El diumenge al migdia s'iniciava la segona i decisiva volta de la competició. Els líders sortien junts de l'últim partit. Durant tota la volta les diferències eren mínimes entre els jugadors de la part alta de la taula. Anava liderant provisionalment el campionat en Juan Paz, fins que en Joan Martínez, també de Gualta, feia birdi als forats 12, 13 i 15 i es posava líder amb 6 cops sota par, seguit de Paz i Martínez amb 5 i 4 cops sota par respectivament. En Joan Martínez finalitzava el seu recorregut amb un bugui en el forat 18 per aconseguir un acumulat de 5 cops sota par i quedar a l'espera del resultat del partit dels líders que depenien d'ells mateixos. Un fantàstic final de birdi en el 17 d'en Juan Paz i 2 birdis en el 17 i 18 d'en Josep Martínez els empatava al final dels 36 forats, relegant el Joan Martínez al tercer lloc de la classificació general. El desempat es resolia segons reglament de totes les competicions de primer nivell amb un desempat a mort sobtada entre en Juan Paz i en Josep Martínez que es va tancar amb empat a part al primer forat, empat a birdi al segon forat i un birdi guanyador per en Josep Martínez per proclamar-se al Campionat de Catalunya Sènior de la Federació Catalana de Pitch Empat edició 2014. Martínez ha estat membre de la selecció catalana de Pitch Empat que ha guanyat recentment el 7è Campionat d'Europa per equips i també va ser sotscampió del Campionat de Catalunya absolut de la Federació Catalana de Pitch Empat 2014. És el primer any que he entrat, perquè aquest any he fet els 55 anys, i ha sigut una experiència molt maca, molt competitiva. Amb 55 anys i escaig també se juga molt bé i a la mort sobtada ha sigut molt complicada. En Juan Paz ha jugat molt bé i ha sigut molt difícil per tots dos. He tingut la sort de fer el birdi jo en el tercer forat de desempat i he guanyat jo, però en general ha sigut una puntuació molt disputada.